que és ben sabut que no cal l'ús de grans aparells per produir un efecte màgic. De vegades, amb una corda i unes tisores es pot aconseguir. A més, m'agradaria fer participar alguna persona d'entre el públic, com per exemple... Tranquils. Per exemple... Sí, i aquest senyor d'aquí. Com es diu vostè? No, li dic a l'altre, el d'aquí. Com es diu? Xavi, des del mateix lloc, no cal que s'aixequi. Xavi, vostè podrà donar fe del que estic fent ara. El que estic fent és fer un nus en un extrem de la corda en aquest pal. I més tard farem un altre nus a l'altre extrem de la corda a l'altre pal. D'aquí un moment, Xavi, passaré unes tisores al llarg de tota la corda. I al moment que vostè vulgui, em dirà que pari. I per allà on em digui, tallarem la corda. D'acord? Molt bé. Doncs, quan vulgui, diguin que pari. Per aquí? Just per aquí? Bueno. Tallada. Per recomposar aquesta corda, Xavi, no sé si sap com es fa, però la forma més fàcil és un nus. Però no un nus qualsevol, un nus màgic. Marcarem el lloc exacte on hi ha el nus amb aquestes pinces. I tal com dic, es tracta no d'un nus qualsevol, sinó d'un nus màgic. Un nus que pot lliscar al llarg de la corda. Xavi, quan vulgui digui'm que pari. Per aquí? Just per aquí? Doncs el millor de tot és que per aquí podem desfer. Una altra vegada, es tracta de fer un nus, però no un nus qualsevol, un nus màgic. Un nus que pot lliscar. Quan vulgui diguin que pari, Xavi. Per aquí? Just per aquí? Doncs per aquí i no un altre lloc. Per última vegada, Xavi. Quan vulgui, digue'm que pari. Ui, massa tard. El nus ha marxat.